Hem vingut per quedar-nos. Us donem la benvinguda a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa d'esports 100% dedicat als equips femenins i a les esportistes de Catalunya. I ja encetem la recta final de la temporada amb el penúltim programa d'aquesta segona temporada. Amb vosaltres us acompanyarem la Toñi Muñoz, la Yolanda Bacardit i l'Aida Àngel. I cada vegada queden menys competicions en joc, i una de les darreres és la de futbol i la Lliga F, on encara ens queden algunes incògnites en joc. A banda de les campiones, falta descobrir qui jugarà la prèvia de la Champions i qui acompanyarà l'Sporting Club de Huelva amb el descens, on aquí tenim el Llevant Les Planes com a protagonista d'equip català a evitar-ho, evidentment. A més, aquesta setmana ha estat emotiva pel que fa a l'actualitat blaugrana, amb la marxa, ara sí, confirmada de Mariona, i els comiats en el darrer partit a casa, a l'estadi Johan Cruyff, tant de la pròpia Mariona com de Sandra Paños com de l'entrenador, Jonathan Giraldez. I finalment tenim una notícia relacionada amb la molletana Alexia Putellas i de la pròpia ciutat de Mollet, de la que us en parlarem al final del programa. Així com de la final dels play-offs de la Hockey Lliga Iberdrola d'Hockey Patins, on hi tenim un representant català, el General i Palau de Plegamans. Així que, fet aquest resum del que parlarem en el programa d'avui, comencem, primer de tot, amb el partit de la penúltima jornada de la Lliga F del Barça contra el Betis. I fem un repàs del que va ser el partit de la jornada 29 en què el Barça va guanyar 5-1 al Betis. Amb gols de Clàudia Pina, minut 25, Mariona de penal al minut 44, Graham al minut 75 i dos més de Salma Parayuelo al 88 i al 91. I per part del Betis, un gol de Júlia Aguado al minut 45. I la novetat a l'equip titular, a banda de Mariona i Paños que s'acomiadaven, de Mapi León que va sortir al camp. Quina valoració feu del partit? Doncs bé, un partit sense transcendència, no? A part de que van haver-hi moltes rotacions i molts canvis de posicions, normal. Tot estava que l'aficionat del Johan pogués veure els quatre títols, les quatre copes juntes, no? Allà a la fanzone del club, del camp. I evidentment guanyar els tres punts perquè les jugadores i el Barça això era l'objectiu. Ja és per prestigi, això. Sí, i l'acomiadament de Mariona i Paños, no? Que al final del partit tots els que van quedar al Johan van poder gaudir d'unes paraules, unes altres que ja van fer la seva roda de premsa, no? Divendres passat, em sembla que va ser. I del partit poca història, sí, això que heu comentat, que els primers minuts de la Mapi León després de la lesió i sobretot aquest empat a 20 gols a la Pichichi de la Lliga F entre la Graham i la Salma que van marcar i a veure què depara l'última jornada. Per mi un dels moments especials van ser, com has dit, Toñi, va ser quan van substituir a la Sandra Paños i a la Mariona, que en el fons van poder rebre l'últim aplaudiment del Johan, i després el comiat posterior que van fer elles, el propi entrenador, Jonathan Giraldez, que van fer els seus parlaments. Escoltem un tall de les seves intervencions. Ho he dit, ha estat un viatge increïble. Soc una persona superafortunada amb les jugadores amb les que he jugat, l'estat, amb tots vosaltres. He estat i soc molt feliç i moltes gràcies per tot. M'he sentit i em sento superestimada y tan la bolsa que el Barça segueixi tenint historia. Me gustaría agradecer muchísimo todos esos años, estos 9 años. Igualmente que ella han sido súper especiales, súper bonitos. Muchas gracias por seguirnos. Què tal? Com vau veure el comiat, les paraules que van dir? Bé, a part de que amb el 2-1 estava la cosa així, però després, el Jonathan, fidel al seu perfil, no, detallista, doncs va fer els canvis, no, al 68 i al 73 perquè poguessin aplaudir a la Mariona i a la Paños. Primer a la Paños. Que Déu-n'hi-do, van estar una estona amb l'aplaudiment. Sí. És que totes dues jugadores han sigut molt importants en aquesta transformació, no, del Barça en aquests anys. I, no sé, encara no ha anunciat, no, la Mariona on anirà, però tot apunta a l'Arsenal.
per lo que s'ha filtrat, i la Paños tampoc ha anunciat res, però també es va filtrar algú que estava entre Anglaterra i Mèxic. Doncs bé, una llàstima, a mi em sap molt greu, però bueno, són decisions, sobretot la de Mariona, molt personal d'ella, no? Clar, aquí en els discursos tant de la Paños com de la Mariona no van voler fer gaire discurs. Exacte. Perquè com que havien fet les respectives rodes de premsa, representa que tot el detall de les seves motivacions i de com ho vivien i com ho sentien, representa que ja ho van veure en les rodes de premsa. En el propi camp, diguem-ne que els discursos aquí van ser molt més escuets. Qui es va reivindicar com a speaker, podríem dir, va ser el propi Jonathan Giraldez, no només amb la cançó amb la qual va voler sortir al camp i va voler acabar, sinó fins i tot com... Animador, no? Sí, com animava dins del seu propi discurs. L'afició, sí. De fet, hi ha qui diu que arran del seu discurs s'ha treballat com una possible futur retorn al Barça, que no sé si amb això hi esteu d'acord, o vau fer aquesta mateixa lectura. A mi em va sorprendre, a vegades els socis volem veure, o els seguidors volem veure... ens mou més el cor que la seny, al final aquesta gent, ja que puja amb tants coneixements i tantes tables, al final ella... Ningú es tancarà cap porta. I no és mentida el que diu el Jonathan, no? Que va venir molt jove i ha viscut 10 anys aquí, ha crescut com a persona també, a part com a entrenador, i totes les oportunitats se les han donat aquí a Can Barça, no? El seu fill també ha nascut aquí. No és mentida, però també és veritat que sí, es pot pensar això, però que últimament ningú es tanca portes de res, O sigui, és normal. No. Però a mi del discurs no se'm va desprendre això que alguns han volgut llegir. No, a mi tampoc, perquè va quedar superbé. Ja l'ha dit aquella, les segones parts nunca fueron buenas. Què? Que no, que a mi en principi no sé si és que estava emocionada o què, però que en principi no vaig interpretar això. Home, si segueix el Marc Vives, igual sí. Que el va destacar, en els agraïments. Sí, el va destacar també. Ja ho vam comentar aquí, perquè va ser el Marc Vives el que li va donar l'oportunitat i el va rescatar dels 3 o 4 treballs que tenia i no sé què, no? I l'entrevista aquella amb el programa de TV3 del cotxe, també. Una altra cosa que també em va sorprendre, entre cometes sorprendre, també si ho puc dir així, però que els 3 discursos van fer esment a l'estaf. Ja no només parlo en el camp, sinó també a les rodes de premsa de comiat. Tots posaven sobre la taula de quin gran equip que hi ha. La Mariona, per exemple, parlava de que ningú m'havia parlat de col·locar-me el cos d'una forma i mirar cap a una altra. Van com fer molt esment a això. I jo vaig pensar, d'acord, però aquest staff el podríem millorar una miqueta i fer-lo més equitatiu, a nivell d'equilibri de home-dona. Vull dir, tothom destacava això i jo va pensant, vale, d'acord, però això també ho podem fer d'una altra forma, Doncs mira, has posat un exemple que a mi em fa gràcia cada vegada que ho diuen, perquè això de mirar abans de rebre i de posar el cos, jo és que a tots els equips que he portat, des de Alevines, sempre ho hem matxacat, vale? Llavors que arribi... No sé, és que em va sorprendre, la veritat. No vull dir cap paraula, ni desmereixer cap feina d'estaf ni res, no? Però sí que és veritat que, clar, que si tu tens una persona només per analitzar els partits, una persona només per buscar detalls en els partits que puguin aprofitar les jugadores, no? Una persona perquè et faci un tipus de massatge, una persona per la dieta. Al final, abans... Jo i la meva segona fèiem totes aquestes tasques, no? O sigui, era multitarees. Doncs faltes a l'estaf, home. Bueno, arribo tard ja ho sé que arribo tard. Però justament aquest exemple, hòsties, saps? Allò lo típic, no? De la cama esquerra. Bueno, doncs els entrenos, tot i que siguin competitius, tu has d'intentar fer perfilar per la dreta, però també per l'esquerra, saps? Perquè s'acostumi també la teva cama menys bona amb oposició. Tot això ja ho feien, però bueno, segurament això és en un nivell super professional, no? Que tenen els seus vídeos, el seu pen que li passen i mira, veus, aquí, allà, això no ho teníem, clar. Però que sí que destacar la feina que un staff que pràcticament, no, el Barça ha sigut dels primers en tenir un staff de pràcticament 12-14 persones a l'staff,
superprofessional, evidentment. La seva feina és treballar pel futbol i sí, és per destacar. Ha sigut una feina col·lectiva i coordinada que ens ha pogut portar molt bé. Sobretot jo entenc que hi ha un director d'orquestra que ha de ser l'entrenador que demana coses i que li han de presentar, no? I ja hem anat parlant de substitucions, de fitxatges, tant a la porteria com un nou killer, però crec que segueix sense confirmar-se qui s'asseurà a la banqueta blaugrana. No. Ara que parlaves de director d'orquestra, no? De moment encara ens falta. De moment, bueno, va sortir el rumor del Pere Romeu, el tercer entrenador, el segon és el Rafael Navarro. Van dir que ho dirien després quan acabés la Lliga, tot. Tenim pendent, sobretot el nou killer aquest de l'Eva Payor. Recordem que té contracte fins al 2025, però s'ha acomiadat. Representa que està fet amb algun equip perquè hi pagaran la clàusula de 500 o menys. S'ha filtrat que han fitxat a 2 jugadores molt joves. Una, la Lua Rufe, que estava en les seleccions inferiors d'Espanya, i la Sydney Scherter-Bate, molt joves, promeses d'aquestes pel bé, d'aquesta nova estratègia, no? de fitxar talent jove perquè puguin anar entrenant-se i creixent en el Barça bé com a dintre del que és el sistema de joc, de posició del Barça, suposo, no? De fet, és que l'estratègia del Barça a nivell de fitxatges és, entre cometes, fitxar talent molt jove per acabar-les de formar i perquè si no hagis de fer una gran despesa després amb un gran fitxatge, diguem-ne, que estigui funcionant en aquell moment. El fitxatge de la Eva Payor, al final s'acaba confirmant, tot i que tothom ho dona com per fet, trencaria una mica aquesta línia de treball i de contenció econòmica que fa el Barça. Al final és una aposta també, perquè hem anat reivindicant que ha sortit tot molt bé aquest any, no? Però reivindicàvem un nou o una jugadora 13-14 titular amb experiència internacional. No sé el període d'adaptació que tindrà l'Eva Payor en el sistema de posició i el joc del Barça, no? Perquè no és el mateix jugar al Wolfsburg, que ha estat 8 o 9 temporades, que el Barça. Bueno, sí que és veritat que el Wolfsburg ens ha donat molt bona cantera, no? Hem de recordar la Engen, a la Rolfo, a la Graham. Pinta una miqueta perfil Barça, però no ho sap. No et puc dir. Sí que és una killer, És una killer amb bon tracte de la pilota. No, i que a mi me n'alegro, perquè a mi és una figura que trobo que fa temps que l'havíem de tenir i per mi l'Oshoala no ho acabava de complir. Em dona més garanties encara que encara no hagi jugat en el Barça la Eva Payor que no pas l'Oshoala en el seu moment. Però trenca una mica l'estratègia de fitxatges i de contenció econòmica que fins ara feia el Barça. També veurem si agafen algú amb un perfil, si és que es pot trobar, com la Mariona. Que alguns apunten que la Vicky podria ser que acabés ocupant aquest lloc, però clar, jo la Vicky encara la veig a Anjum. A veure... I no crec que en el mercat trobin a ningú amb el perfil de la Mariona actualment. Jo no ho crec. De que vingui de fora, no. Com el perfil de la Mariona, no ho crec. La Vicky sí, és perfil Barça, però no és ben bé Mariona, de moment. Clar, jo tampoc ho veig. Ha d'anar creixent, és molt jove, no? Clar. També tenim a la Pina abans que la Vicky, no? Que està portant el mateix corregut, no? No sé. De recorregut sí, però de joc per mi la Pina i la Mariona no s'acaben de semblar del tot. Sí, per això que no sabem com... Per això he destacat més la Vicky que no pas la Clàudia. No sabem com acabaran desenvolupant-se o explotant. I per altra banda, pel que fa a les blaugranes, tenim encara l'última jornada de la Lliga F, que jugarà el dia 16 de juny a les 12 del migdia contra el València, però al mig tenim encara un partit. El primer equip femení del Futbol Club Barcelona torna a Mèxic per participar a la segona edició del Campeones Tour. Aquesta edició comptarà amb un partit demà dimecres 12 de juny contra el Club Chivas Femenil, que se celebrarà a l'estadi Akron, un dels estadis anfitrions de la propera Copa Mundial de la FIFA 2026. Mèxic s'està convertint en un destí primordial pel Barça? Bueno, això serà un tema calés, no? Però igualment, segur que aniran a fer un amistós, espero que siguin unes mini vacances, si poden fer alguna cosa amb el jet lag i tot, sí, perquè clar, el tute que porten les jugadores, ara, venen de les seleccions, l'Aitana venia tocada entre tants partits i tal, no va poder jugar amb Espanya, l'últim partit, al final anaven perdent 0-2 contra Dinamarca, finalment van remuntar 3-2,
i estan ja classificades per l'Eurocopa del 2025. Però bé, encara queden partits a l'última jornada d'aquesta classificació, la primera setmana de juliol, i el 25 de juliol juguen el primer partit de l'Olimpiada. O sigui, jo no sé on faran les vacances o on les deixaran descansar. Com no sigui, no, acaben el 16, tindran una setmaneta, 10 dies per desconnectar una miqueta, sense perdre la forma física, per no haver de tornar-la a agafar, no? Per la preparació dels Jocs Olímpics. Bueno, espero que es diverteixin, ¿vale? Com a mínim això. Que els hi deixin fer una mica de desconnexió, però és que pels dies... Clar, és un partit per fer caixa, i el Barça necessita caixa. I ara Mèxic, que tu deies que si s'estava convertint en un destí o no primordial pel Barça, clar, Mèxic està experimentant també un creixement, tot el que són els equips femenins de futbol. És un partit per fer caixa i aprofitar la tirada d'allà. Que per les jugadores no els hi anirà massa bé, per això de les vacances que dius, però vaja, vacances ara tampoc podrien fer-ho, perquè encara hi ha la Lliga F. I pel club, a nivell econòmic, ara mateix ens interessa que facin una mica de caixa. Potser estan finançant el fitxatge de l'Eva Payor amb això. Igual sí. També pel que fa al futbol i a la Lliga F tenim el Llevant Les Planes, que ha fet un pas de gegant per la seva salvació, però encara no la té assegurada. Les de Ferran Cabello van guanyar 3-0 a casa amb gols de Yasmín Emravet, Melanie Serrano i Júlia Mores, en un partit vital per sumar 3 punts i davant un rival de mitja taula. Ara mateix el Llevant Les Planes està 13è amb 27 punts. El Villarreal, 14è amb 25, que també va guanyar el seu partit davant l'Sporting de Huelva. El Granada és qui ocupa la primera plaça de descens amb 24 punts, a 3 del Llevant, i qui tanca la classificació és el ja descès Sporting Club de Huelva. Pas de gegant per la salvació. Això ho tenim, encara està per veure, però anem per bon camí. Sí. Home, era un partit que la Tonya ja havia dit que aquest s'ha de guanyar sí o sí. I el següent, quasi que també, o... Sí, han fet els deures i jo crec que molt conscients, perquè tot i que va tenir més posició el València, però les arribades sí que van ser més del Levante, a més amb els xuts també, 9 xuts a porta i un del València. No? Crec que una mica conservadors i això que dic, no? Una mica més conscients. No? El 23, el gol de la Llàs, per cert que la Llàs en els partits amistosos, que li van donar un cop de puny una jugadora del Congo. Que no sé quina sanció li ha caigut, però li hauria de caure una senyora sanció després d'haver vist les imatges. Sí. Expulsada estava. Sí, expulsada del partit, però és que ja ho estava d'abans. I ja no va ser fins al minut 65, el 2-0 de la Melanie Serrano, i al 73 el gol de la Júlia Mora amb assistència de la Chevac. Les estadístiques, ja et dic, més possessió pel València i més xuts pel Levante Les Planes. No està fet del tot i que estan a 3 punts tot el Betis, també amb 3 punts, el Levante Les Planes amb 3 punts respecte als 24 del Granada. Hem d'esperar que el Granada no guanyi. Clar, jo he mirat el gol average entre el Granada i el Llevant Les Planes, suposant que el Granada guanyés, per exemple. Està empatant 1-0 i 2-1 van quedar, per tant està empatat. Ha de fer el mateix resultat que el Granada, com a mínim. O sigui, emoció fins a l'última jornada. Sí. Perquè el següent partit és el dia 15 a les 12 del migdia, a domicili de la Reial Societat. Es preveu difícil el partit. Clar, si mirem la taula és difícil. Home, la Reial Societat ja no juga res. Potser es relaxa. Sí, és veritat que el Granada juga contra l'Eibar, al camp de l'Eibar tampoc es juga res, l'Eibar ha mantingut la categoria, és un camp difícil en principi. L'entrenador del Granada, per cert, el Roger Lamela, el català que entrenava a l'AEM, Lleida, s'ha filtrat que pot ser que té una oferta del Levante UD, o sigui, serà un salt per ell, no? Tot i la bona campanya que ha fet, el Granada, que acaba d'ascendir, doncs li vindrà de molt poc, Que també sap greu, però clar, aquí ens tiren els equips catalans. Sí, no, aquí exactament. Aquí es tira... La setmana que ve volem dir, tenim 3 equips catalans a la Lliga F. Igualment, la Reial Societat no es juga res, però si és l'últim partit de la Natàlia Arroyo, potser li ve de gust guanyar-lo, no? I tant. O sigui, potser sí que es juga una miqueta. Un empat, com a mínim. Un patín per mi.
però i a més no es juguen res, què pot ser? Que juguin una miqueta més relaxada amb el resultat, però que igualment sent l'últim partit i no només de la Natàlia o del Roger, igual d'algunes jugadores que canvien d'equip o alguna cosa, no? Pot ser molt emotiu i és una setmana que és l'últim partit de Lliga, que venen les vacances i poden estar igualment emocionades, no?, per jugar. O sigui, un partit de futbol femení, com aquell qui diu. I per acabar el programa d'avui us volíem parlar d'una notícia en què té Mollet i una molletana com a protagonistes. Es tracta de l'acord que Alexia Putellas i l'Ajuntament de Mollet van signar per posar en marxa la Fundació de la Blaugrana, la Fundació Eleven. Es posarà en marxa la primera acadèmia de la Fundació Eleven, a Mollet del Vallès. La Fundació és un projecte social en què el pilar és el treball de les competències emocionals per empoderar a les nenes que estan en una situació de vulnerabilitat a través del futbol. En total seran 100 nenes molletanes les que formin part de l'acadèmia. El projecte es va fer oficial dijous passat i entrarà en funcionament a partir del mes de setembre. La instal·lació municipal del camp de futbol Germans Gonzalvo serà la seu de l'acadèmia. Escoltem les declaracions d'Alexia Putellas. És evident que és un dia especial, sabeu que sóc d'aquí, per nosaltres tenia tot el sentit del món començar o almenys presentar-ho primer a la ciutat on he crescut, on realment estimo moltíssim a la gent que viu aquí. I des del primer moment doncs, ja hi ha hagut aquesta sinergia, no? Tant l'alcaldessa com els regidors s'han mostrat superparticipatius en voler aquest projecte, nosaltres molt feliços de portar-lo aquí i res, moltes ganes que comenci el curs escolar següent, que és quan començarem l'activitat i de començar doncs, a treballar amb tot l'estaf, hem fet un gran equip i de començar doncs, amb aquest projecte que espero que any rere any doncs, vagi creixent i vagi millor. En total, 100 nenes de Mollet prendran part de l'Acadèmia de la Fundació Eleven. Aquest centenar de jugadores provindran de 8 centres educatius de Mollet, 4 centres de primària, les més properes al camp Germans Gonzalvo, Escola Joan Abelló, l'Escola del Bosc, l'Escola Joan Salvat Papaseit i col·legis nous, i els altres 4 de secundària, l'Institut Aigua Viva, el Vicenç Plantada, l'Institut Mollet i Gallecs. També formaran part del projecte alumnes del grau d'Integració Social de l'Institut Gallecs, qui formaran part de l'estaf i compartiran un conveni de pràctiques amb la Fundació. Mireia Dionisio, l'alcaldessa de Mollet, valorava així l'acord. Estem orgullosos per tots els seus èxits esportius, els que ha tingut, els que tindrà, però no només és per això. L'Alexia s'ha convertit, i abans ho parlàvem, en un referent, jo crec que pel món sencer, però molt especial per les dones i les nenes de la nostra ciutat. Ella reflecteix que els somnis de les nenes poden ser absolutament igual que els somnis dels nens i que els somnis, quan es treballen, quan es té talent, evidentment també, però quan treballes i poses passió pel que fas, s'acaben aconseguint o es poden aconseguir. Per tant, creiem que l'Alexia és un autèntic referent per la nostra ciutat. Ara el projecte té una validesa d'un any i la intenció és que es vagi prorrogant anualment segons vagi avançant. L'Ajuntament de Mollet aportarà aquest any 20.000 euros a la Fundació. Un projecte prou interessant. Home, tot el que es faci a nivell del futbol femení és interessant i més en aquest sentit, no? En integrar o que tinguin oportunitats, que l'Alexia ho ha repetit sempre, nosaltres també, el de que tinguessin oportunitats, les mateixes oportunitats de, per exemple, a nivell en aquestes edats més joves, que puguin tenir l'oportunitat de compartir, de jugar a futbol i també integrar-les, no?, dintre del que és un equip de futbol i un club, al final, no? I també una de les coses que comentava sempre l'Alexia, no?, això de que les nenes no acabin deixant el futbol perquè no tinguin aquest suport. I oportunitat. Suport, sí. Exacte. I finalment, un apunt en hoquei patins, ja que s'està jugant la final dels play-off de l'hoquei Lliga Iberdrola, a 3 partits entre l'Sneca Fraga i el Generali Palau de Plegamans. El primer partit, jugat dissabte passat, dia 8, va acabar amb victòria catalana, amb un resultat de 2-7. El segon partit es juga el dia 13 de juny a 8:45 del vespre a casa i es podrà seguir per Esports 3. I si calgués anar a un tercer partit es tornaria a jugar el 15 de juny a 4:45 de la tarda. Des d'aquí els enviem molta sort. La setmana que ve, el darrer programa de la temporada, i esperem que puguem anunciar que tenim 3 equips catalans a la màxima categoria del futbol femení.
Us desitgem una bona setmana i us recordem que podeu escoltar el podcast quan us vagi bé al web hemvingutxquedarnos.com o a Spotify, YouTube i Apple Podcast. I donem les gràcies a la Maria Pons per la música i veus i els serveis tècnics de Ràdio Mollet. Fins la setmana que ve i també molta força al General i Palau de Plegamans.